Què tal, com esteu? Obrim aquesta última finestra de la setmana per parlar de la piscina municipal, i és que aquests dies obrirà a partir de demà, dia 3 de juny, i per parlar-ne tenim l'Aniol Sellabona, el regidor d'Esports en Funcions de l'Ajuntament d'Olot. Què tal? Benvingut. Hola, molt bé, gràcies. I a la Clàudia Planes, coordinadora de les instal·lacions esportives de l'Ajuntament. Què tal? Benvinguda. Hola, gràcies. Bon dia. Comentem que obrim abans. Fins ara s'obria més o menys pels vols de Sant Joan, és la referència que teníem tots. Aquest any s'avança la data. Per què? Bé, doncs això ve motivat per diversos motius, però bàsicament el motiu és que teníem demandes recurrents de que si era possible ampliar aquest calendari d'obertura de la piscina d'estiu, i a més és un tema que també coincidíem, doncs, molts dels grups que teníem representació a l'Ajuntament, i analitzant una mica sobretot aquests dos últims anys on havíem tingut onades de calor important ja a finals del mes de maig, on la ciutat experimentava amb temperatures altes i també aquestes, doncs, ja s'enfilaven també de manera important durant les primeres setmanes del mes de juny, el que es va considerar oportú era estudiar quines possibilitats hi havia, si hi havia la capacitat de poder obrir, passar aquesta obertura de 2 a 3 mesos, l'obertura de la piscina municipal d'Olot, i vam veure que era possible, vam veure que podíem donar un bon servei, més enllà dels usuaris habituals o estàndards. També teníem una allau de peticions creixent durant aquests últims anys de centres educatius de la ciutat que durant aquestes últimes setmanes veien que podia ser una activitat a incorporar, doncs, per acabar de passar aquests últims dies i setmanes caloroses, i per tant començàvem a veure que només amb aquells pocs dies que obríem abans de Sant Joan per als centres educatius començàvem a quedar molt limitats, i la veritat és que enguany, quan ja hem començat a recollir totes aquestes peticions també de centres educatius de la ciutat, veiem que va ser un encert, perquè la veritat és que les peticions han estat moltes i per tant, doncs, donarem un bon servei durant aquestes primeres setmanes de juny. Aniol, és una necessitat real, ara comentaves, però ens coincideix en el temps amb aquesta època de sequera que estem vivint. Com ho gestionem, això? Bé, nosaltres, evidentment, el que havíem d'estar era molt amatents a totes les directrius i normatives que anéssim proposant des de la Generalitat de Catalunya, des de l'ACA, concretament. Sabem que són ells qui van dictaminant cada territori en quina fase es va establint i, per tant, quins són aquests condicionants. Sabíem que la fase d'excepcionalitat, que de fet és una fase que ens acompanya a tota la nostra unitat des de fa unes quantes setmanes, tenia implicacions també en equipaments com aquest, en piscines i també piscines públiques, i per tant el que sí que vam fer va ser anticipar moltes tasques de preparació d'aquesta instal·lació. El que vam anar fent és revisar no només amb els tècnics d'esport, sinó també amb tècnics de protecció civil, amb tots els tècnics d'infraestructures també de la casa, anar revisant quines eren aquestes normatives. És veritat, doncs, que també des de la Generalitat es van anar fent puntualitzacions per equipaments com aquests, i la bona notícia és que amb aquesta bona previsió haver començat a treballar moltes setmanes abans, fins i tot mesos abans del que havíem fet altres anys, ens ha permès, doncs, que puguem obrir amb puntualitat i que aquest no hagi estat un hàndicap excessiu. Això sí, doncs, sempre intentant fer-ho amb la màxima responsabilitat. Doncs la Clàudia, que avui també m'acompanya, doncs sap que s'han hagut de fer inversions durant aquests mesos a les piscines perquè estiguin en condicions, perquè no tinguem pèrdues, perquè tot funcioni correctament, i per tant que en puguem fer un ús el més responsable possible d'un recurs tan limitat i tan preuat com és l'aigua. Les tenim plenes, les piscines, ja, Clàudia? Sí, està gairebé tot a punt per obrir ja aquest dissabte. Què ha suposat aquesta obertura, doncs, aquests 20 i tants dies abans? Bé, sempre aproximadament un mes abans nosaltres ja comencem a fer la posta en marxa de la piscina. Per tant, si sempre anàvem a finals de maig a començar a posar a punt les piscines, aquest any hem hagut d'avançar-ho. Llavors hem començat, sí que ja vam començar a contractar, com ha dit l'Aniol, molt aviat, perquè ja preveiem una mica tot el que passaria, que s'havia de posar a punt. Pràcticament al mes de març ja vam començar a preveure totes les tasques que s'havien de fer. Vam començar ja la posta en marxa i a fer algunes obres a la piscina al mes d'abril, i a partir del mes de maig pràcticament hi teníem tot el personal de l'Ajuntament que fa la posta a punt fins a dia d'avui. Per tant, aquí la previsió ha jugat un paper important, eh? Sí, no, en aquest cas era important perquè són instal·lacions que ara mateix és un equipament d'estiu, són les piscines d'estiu, i per tant el que fa és que hi hagi uns mesos que queden aturades. I aquí hi ha molta implicació a nivell d'enginyeria, de maquinària, que aquesta maquinària cal posar-la a punt
una altra vegada quan tornes a obrir aquestes piscines d'estiu. I per tant, era important anar-hi amb temps perquè sempre hi ha algunes actuacions a realitzar. A vegades doncs, identifiques que hi ha algun vas que té algunes pèrdues més importants i per tant, doncs, en un context com el que explicàvem, el que no ens podem permetre de cap manera és que tinguéssim algun vas amb pèrdues significatives, que això el que significa és que haguéssim d'omplir de manera recurrent i en quantitats importants d'aigua les piscines, no? I per tant, això sí que és una feina d'aquesta que si no l'agafes en temps, doncs pots patir, i un any com aquest doncs, encara una mica més. I una instal·lació que la tens uns mesos parada, evidentment, sempre que la tornes a engegar, no és el mateix que tenir-la en continu funcionament. Llavors, sí que periòdicament nosaltres durant els mesos d'hivern anem a la piscina setmanalment, hi ha algunes tasques que les fem per tal de mantenir la instal·lació amb les màximes condicions possibles. Ara, per exemple, m'imagino que deveu deixar l'aigua amb els pHs que corresponen i aquestes coses també, a part d'això que deia ell de possibles fuites, també l'estat de l'aigua, que sigui òptim sí, pel bany. Sí, és a dir, nosaltres quan s'acaba la temporada d'estiu, esperem que arribi la temporada de fred, sobre el novembre, fem un hivernatge de totes les piscines, tirem els productes necessaris perquè aquella aigua es mantingui en el més bon estat i que les parets i el terra del vas no es faci malbé o que es conservi al màxim en condicions possibles. Llavors anem, sí que engeguem motors per fer una recirculació de l'aigua, perquè d'aquesta manera és més fàcil llavors fer una bona higiene i neteja dels vasos, de les parets, ja quan ens posem en funcionament. Aquest any, el mes d'abril-maig, quan vam començar-ho a fer, llavors netegem perquè totes les piscines estiguin en condicions, posem l'aigua neta i llavors sí que ja anem controlant el pH, el clor combinat, la transparència, perquè estiguin en les condicions doncs favorables perquè els usuaris s'hi puguin banyar. Potser és una dada que no teniu ara aquí a mà, però quants litres, més o menys, quina capacitat en litres té la piscina, les piscines? Mira, actualment els quatre vasos que tenim aproximadament són uns 1.000, no arriba a 1.400 metres cúbics d'aigua. Déu-n'hi-do. Clàudia, explica'ns una mica les activitats que teniu pensades fer. Clar, algunes m'imagino que ja són les que hi havia habitualment, però algunes, això que deia ara l'Aniol, s'adapten a aquesta obertura prèvia i doncs, les escoles, per exemple, algunes hi podran anar aquests dies quan encara hi ha escola, no? Sí. Explica'ns una miqueta això. L'última setmana, habitualment que hi ha escola, les escoles venen a la piscina municipal, les escoles interessades demanen per venir, llavors totes tenen l'opció de venir un dia a banyar-se a la piscina municipal. A més, venen a partir de ja quan comença l'estiu riu els casals, no només els que es fan a dins la piscina municipal, els que són d'estiu riu d'esports que es fan a la piscina, sinó també venen altres grups d'estiu riu a fer ús doncs, de la piscina. I a part d'això també s'hi fan cursets, des de nadons des de 3 mesos fins a nens de 11 anys, i s'hi porten a terme activitats per la gent gran i activitats dirigides. Quin volum d'usuaris heu obtingut aquests últims anys, comptant que pel mig hi ha hagut la pandèmia, esclar? Sí, nosaltres un dels millors anys en quant a afluència d'usuaris va ser el 2019, precisament just abans de l'estiu de la pandèmia. La veritat és que per tots ja en aquell moment era una dada històricament doncs, la més alta que havien tingut mai, per tant veiem que era una instal·lació que la gent doncs, cada vegada la tenia més present, que cada vegada l'utilitzava més, i aquesta tendència es va veure estroncada l'estiu del 2020 de manera molt clara. Vam poder obrir, que era una de les preocupacions que tindríem, si a l'estiu del 2020 podríem obrir instal·lacions com aquestes, es va poder fer, però amb molts condicionants, i un d'aquests era l'aforament. Recordem doncs, que de cop i volta ens van començar a posar molta distància entre uns i altres, i allà on hi anaven centenars de persones, doncs després només hi podien anar desenes de persones, i això també va afectar instal·lacions com aquestes, i per tant tenim un any que va ser molt i molt diferent. Les activitats d'estiu també es va programar de manera molt diferent, els grups bombolla havien de ser molt més reduïts, i després, mica en mica, ja el 2021 es veu un primer indicador de recuperació, 2022, l'estiu passat, clarament també ja ens comencem a situar aquestes dades doncs, que superen els 50.000 usos, que en diem nosaltres, i per tant comencen a estar al voltant d'aquells 60.000 usos que havíem arribat el 2019, i per tant estem convençuts que amb la gran
quantitat també d'usuaris que tindran les activitats d'estiu, que ofereix el mateix Ajuntament, ja siguin esportives, de lleure, de qualsevol altra tipologia, que amb ganes doncs, retornen a la piscina. I també doncs, dels usuaris que tenen els seus abonaments, no? Els abonaments de 2 mesos, de 3 mesos, els packs 10, els packs 20, que són diferents fórmules que posem sobre la taula per intentar doncs, que cadascú trobi aquella que millor se li ajusta a les seves necessitats. Estem convençuts doncs, que continuarem amb aquesta línia ascendent i que ens tornarem a situar el que teníem previst ja del 2019. I més si la calor continua apretant com ho va fer l'estiu passat, és un molt bon recurs poder anar a refrescar-se a la piscina. Clàudia, explica'ns això que deia l'Aniol, els abonaments, explica'ns una mica perquè la gent que ens està veient ara sàpiga les opcions que té. Bé, aquest estiu, com cada estiu, hi haurà sí, les entrades puntuals, hi haurà packs 10 i packs 20, els packs 10 són de 10 entrades, els packs 20 de 20 entrades, i a més hi hauran abonaments. La diferència d'aquest any és que hi ha dos tipus d'abonaments, un que és per tot l'estiu, pels 3 mesos, des del 3 de juny fins al 3 de setembre, i l'altre que és de 2 mesos, pels mesos de juliol i fins al 3 de setembre. Sí que és veritat, perdona, no digues, que digues. Excepte els packs, llavors hi ha els descomptes habituals per persones amb discapacitat, per persones majors de 60 anys, per persones amb problemes de salut i llavors també hi ha... Sí, condicions familiars, monoparentals, família numerosa, per tant, tots els descomptes que habitualment ja es recollien, s'hi continuen recollint i la veritat és que doncs, amb les fórmules aquestes del pack 10 al pack 20, o fins i tot aquestes dues modalitats d'abonament, fins i tot diferenciant l'abonament de 3 mesos i de 2 mesos, la veritat és que hi ha una oferta molt àmplia on tothom pot acabar de fer fins i tot aquells números de dir, a veure, jo amb les necessitats que tinc, amb els usos que tinc previst fer aquest estiu, quin és el que s'encaixa millor? I la veritat és que mirant doncs, alguns dels preus dels abonaments, t'adones doncs, que és un bon servei, que pensem que pot arribar a la totalitat de la població i a més doncs, tinguent sempre aquests condicionants de que sempre que hi hagi doncs, també tenim molts de contactes permanents amb el Consorci d'Acció Social de la Garrotxa que a vegades doncs, ens fa saber que pot haver-hi alguna necessitat d'alguna família concreta i sempre hem trobat el format perquè aquesta sigui una instal·lació que es pugui fer servir, que doni un bon servei a la totalitat de la ciutadania i la veritat és que pensem que ho estem aconseguint perquè no ens estem trobant algú que digui, ostres, no acabo de trobar cap fórmula. Com veieu, el ventall és molt ampli i tothom acaba trobant una mica quin és aquell pack, aquell abonament que millor li pot funcionar. Quin és el perfil tipus d'usuari a la piscina, si és que n'hi ha algun o més d'un? Sí, n'hi ha diversos i et diria una mica també va per franges i per moments. No? Si ens situéssim a la piscina els dies de cada dia entre setmana que obrim a les 9 no? I ens plantéssim a la piscina pocs minuts després de les 9, jo us diria que principalment els usuaris que trobaríem és infants i joves de les activitats d'estiu, moltes de les que es programen des de l'àrea d'esports, però també de lleure o d'altres modalitats, i després hi trobaríem gent gran que a primera hora doncs, ja es llevadora, ve a la piscina, a fer les seves piscines alguns, a refrescar-se. Hi ha una de les activitats que comentava la Clàudia, que és una gimnàstica suau pensada per tots els públics, però hem de dir que majoritàriament el perfil de públic de 10 a 11 participa en aquesta activitat que diria en Gifre, doncs el ser gent gran, i per tant els veurem no, de manera més habitual en aquestes franges. Sí que és veritat que després, si tornéssim a la tarda, la tendència canvia una mica. Comencem a tenir públic més familiar, famílies que, doncs, algunes potser perquè fan horaris intensius o perquè hi ha aquests horaris d'estiu que a les tardes s'acaba una mica abans, doncs comença a venir més aquest públic de caràcter familiar i fins i tot, doncs, alguns grups de joves podríem dir, doncs, més grans, a partir de 16, 17, 18 anys, cap amunt, que també, doncs, venen en aquesta instal·lació. Però et diria que és un públic molt, molt variat, la veritat, no hi hauria només un tipus de públic, però sí que canvia bastant en funció d'aquests dies. El cap de setmana també torna a ser un públic molt familiar. Per exemple, un diumenge a la tarda, si les temperatures doncs, són altes i fa calor, sol ser un públic molt, molt familiar. Sembla que ho teniu tot a punt. La idea és l'any que ve tornar a obrir, és a dir, això és una cosa que ja s'instaura o només ho feu aquest estiu de començar abans? Bé, la voluntat en principi és fer aquest canvi, mirar si funciona i realment
Estem convençuts que sí. Jo crec que és un calendari per quedar-se, si més no per les tendències que hem anat visquent. Si veiéssim, no, o vinguéssim d'uns anys on veiem que el mes de juny no és un mes calorós, segurament tindria poc sentit tenir a punt una instal·lació com aquesta, però és que no venim d'aquesta tendència, venim de tot el contrari. És veritat, doncs, que per sort, aquest mes de maig ha estat plujós, sembla que aquest mes de juny començarà també amb pluges, i repeteixo, és una sort, però pensem que la tendència global o general és que aquesta temporada de calors d'estiu s'estén una mica, tant per davant com per darrere, és a dir, aquest inici de tardor sol ser més calorós del que estàvem acostumats, aquest final de primavera és més calorós del que estàvem acostumats, i per tant una instal·lació com aquesta pensem que pot donar un bon servei, i per tant, doncs, expectants, no? Analitzarem evidentment si funciona, perquè tot això representa abocar-hi més recursos públics que s'han de gestionar amb responsabilitat i per tant han d'estar ben invertits, i si veiem, doncs, que és una aposta clara i que la gent ho fa servir i que dona un bon servei, doncs jo crec que és un calendari que ha arribat per quedar-se. A nivell d'instal·lació, m'imagino que aquesta rutina, entre cometes, que fèieu cada any, potser es veurà modificada, no? És a dir, ara el fet de que comenci abans i que vagi del 3 al 3, del 3 de juny al 3 de setembre, farà també que potser hagueu de modificar aquestes rutines de manteniment, potser. Sí, esclar. Bé, de fet, aquest any ja l'hem hagut de modificar una mica, perquè amb el mateix personal propi que tenim de l'Ajuntament d'Olot es gestiona aquesta instal·lació. Llavors, si l'obertura de la piscina municipal s'avança, evidentment és el personal ha d'avançar-se a anar a la piscina, deixa d'estar amb altres instal·lacions. Llavors, sí que s'haurà de veure, aquest any hem pogut gestionar-ho bastant bé, de la manera que ha començat tot. Jo penso que segueix un bon... És a dir, ens dona una bona pauta de com hem de fer-ho l'any que ve, i amb això també anirem aprenent, per si l'any que ve obrim abans, doncs seguir d'aquesta manera i anar perfilant per anar perfeccionant l'obertura. Ens haurem d'anar reajustant a aquests canvis que estem tenint, aquests canvis climàtics. Moltes gràcies, Aniol, Clàudia, que vagi molt bé aquesta obertura demà. Ho deixem aquí. Fem una pausa i tornem tot seguit parlant de microteatre. Fins ara.